11 i 13 minuts, seguim en directe aquí a Canal 20 Ebre, a primera columna. En este punt del programa saludem els nostres següents convidats d'avui. Són d'una banda Roc Salvador, que és historiador, bon dia. Bon dia. I també saludem a Joan Martínez, arqueòleg. Bon dia. Els dos sou autors o coautors d'aquesta edició d'este llibre, 200 anys de la fi de la Guerra del Francès a les Terres de l'Ebre, que recull les actes, les ponències del Congrés d'Història i Arqueologia que es va fer a Tortosa al maig del 2014. Exactament. El presenteu la setmana que ve. Heu fet un programa d'aquesta presentació, no? Quin és el programa previst? Què teniu previst per a este dia? La presentació serà senzillament, primer, evidentment, partix de l'Ajuntament de Tortosa, serà la regidora, la senyora Dolors Queralt, que ens presentarà, i després la presentació del llibre consistirà en parlar una mica del contingut del llibre, el setge i el bloqueig de Tortosa, perquè Tortosa pateix primer un setge per part de les tropes franceses i posteriorment un bloqueig per part de les tropes espanyoles. Llavors, jo des d'un punt de vista històric i Joan des d'un punt de vista arqueològic farem una xerrada conjunta, situant l'època i situant els esdeveniments que són molt importants tant per a la història de les nostres terres com per a la història general, perquè el llibre no és un llibre només d'història local, sinó que és un llibre que parteix ja des de la història general. Sí, potser el més destacat, per començar a parlar del llibre, és aquesta una visió general que es té de quin era l'escenari del conflicte a escala europea, després a escala espanyola, després què passa a Catalunya i finalment què passa a les Terres de l'Ebre, no? Exactament. Fent aquesta gradació. Sí, és així. I a més aquí el que nosaltres hem volgut és agafar, i en això Joan té el paper primordial, agafar també els aspectes que en diríem arqueològics. La guerra destrueix, però també construeix. Vull dir, va haver un moment en què les muralles de Tortosa van perillar perquè el general francès que va anar a Tortosa les havia minat i era molt freqüent, això va passar en les de Tarragona, que quan marxava un exèrcit derribés en les muralles mitjançant mines. I per tant, vull dir, en aquest cas Tortosa es va escapar d'aquesta situació, però uns i els altres van construir i van destruir. I per tant, jo penso que l'engals del que és els esdeveniments històrics amb la petjada arqueològica que això ha fet, li dona al llibre un punt especial perquè són dues disciplines que se complementen però que mai ens presentem juntes. De fet, Joan, la petjada arqueològica de la Guerra del Francès encara és molt evident a les nostres comarques, no? Sí, i el que és més interessant, perquè aquí és uns apunts, les ponències d'arqueologia, hi ha tota una tasca molt interessant de recerca per fer, pràcticament està per fer, perquè quina combinació més interessant que tu tingués cartes, premsa de l'època i les incidències que està passant en la guerra, les pugues comprovar sobre el terreny, i això a les Terres de l'Ebre especialment no s'ha fet. I en petites comprovacions és riquíssim, no? Podries plantejar-te, des d'on eren els campaments dels espanyols quan fan el bloqueig a la ciutat i estan situats als barris o al Raval o a Roquetes i no s'ha fet mai un estudi de camp per saber on eren, no? O un tema tan interessant quan se fa com una mena de cap de pont, de fortificació en la zona de Xerta, primer la fan els francesos, i després les tropes espanyoles l'aprofiten, no? I aquests elements estan, no? Però com tu tens una cartografia militar, i a més planos aixecats pels enginyers francesos, després reaprofitats pels enginyers posteriors, els mateixos enginyers espanyols, doncs l'arqueologia et permetria encetar, o el que volem donar en aquesta convivència entre l'arqueologia al segle XIX i la guerra del francès des d'un punt molt històric, te permetria reconstruir o recuperar elements o estudiar llocs també de conflicte. Això que també està tan de moda, però que també és molt interessant, que és l'arqueologia de guerra, es podria... Penseu que aquests enfrontaments eren quotidians entre aquí, entre Alfara, entre Sant Carlos, entre el pas del Coll de Balaguer,
van estar una sèrie d'anys que i se detecten elements d'aquest moment. Hi havia un fortí important, el fortí de Sant Felip, no? El Coll de Balaguer, que jo ho desconeixia. La culpa la van tindre els anglesos. Exacte, els anglesos lo van... Primer se va fortificar des de Tortosa, van enviar un grup de paisans armats per a defensar-lo. Després, Suchet, una vegada va conquerir Tortosa, el primer que va fer va ser conquerir el fortí de Sant Felip de Coll de Balaguer, perquè li feia falta per a després atacar Tarragona, i posteriorment, ja al final de la guerra, els anglesos la van conquerir i el van destruir. O sigui, ja es van assegurar que no tornessin. Després, si tu vas per l'autopista, se veuen allí unes fortificacions, més o menys allí se veuen aquelles fortificacions que es veuen com unes casamates. Allò són fortificacions que es van fer quan la Guerra Civil, perquè des de la República tenien temor que des de Mallorca les tropes de Franco desembarquessin, igual com n'hi ha búnkers a la platja de les cases d'Alcanar o a la de l'Ampolla, allí també hi hem fet fortificacions. Més o menys estaven al lloc on estava el castell de Sant Felip. El que passa que allí, en tot el que s'ha fet, del castell no queda pràcticament res, però és un castell que era bastant important. Una altra de les coses que he pogut saber, llegint aquest llibre que recull aquestes ponències, és que l'Empecinado, el famós guerriller, va estar al Reguers. Sí, evidentment. I des d'allí va participar en el bloqueig de la ciutat de Tortosa. Va ser, de fet, dels tres, o sigui, hi havia tres divisions, una estava a Xerta, l'altra estava al Reguers i l'altra estava a Amposta. La que va actuar més va ser la de l'Empecinado i, de fet, va tindre una participació molt important en el bloqueig de Tortosa i, bueno, l'avantatge, com deia Joan, és que a l'època hi ha una autèntica eclosió de la premsa i tu pots veure a través de la premsa de l'època, tant la francesa com la hispànica, les diverses intervencions i contrastar com ho presenten uns i com ho presenten els altres. I, a més, se conserva la documentació entre els comandaments, i la visió que tenien els comandaments, els militars oficials de l'Empecinado, era una visió despectiva, perquè l'Empecinado no era un militar de carrera. No era militar de carrera, confraternitzava amb la tropa, tenia un llenguatge una mica excessivament col·loquial i no se'n fiaven gaire de l'Empecinado. Però, evidentment, va estar aquí i va estar diversos mesos i és un personatge que dins de la trajectòria posterior és importantíssim. Hi ha un tema que és molt interessant per a veure contrastar la premsa d'uns i d'altres. Naturalment no sortia al dia, com ara, però sí que sembla que estaven bastant al dia del que passa, que és com les restes del vaixell subaquàtic de Beltebre 1. Quan veus les notícies en la premsa de Cádiz, me corregiràs, que diu que ha passat això i com després la correspondència o la informació francesa i la informació britànica. I contrastes, és una oportunitat poder contrastar i després aquest joc tan bonic de saber quins dels 4 vaixells embarrancats no recuperen i com se produeix a l'Armada Britànica es produeix un judici de guerra contra el Murray. Contra el Murray, però és molt divertit veure contrastar com els francesos diuen que sí que arriben i se'n fan, els altres diuen que no, que se van perdre el botín i de la càrrega i tindre després la sort de l'excavació subaquàtica d'aquest vaixell, que probablement l'any que ve ja serà una de les últimes campanyes i que és una de les petites aportacions de l'arqueologia, però que és molt interessant. Però és perquè te permet, en aquest joc tan interessant de detectiu, de poder compaginar els elements. I com en el pas del temps, jo penso que molts d'aquests elements de la guerra, del francès, com possiblement encara estan fossilitzats al nostre territori. Hi ha un tema molt interessant que els francesos estan preocupats de controlar el pas del rei, que és un pas natural entre Pinell de Brai, és a dir, no baixaran des de dalt per arribar a Xerta, donar una mica la volta. I este camí, recordo, penso que des de la guerra també dels segadors o de la guerra de successió, ja és un punt conflictiu, és un punt de control important. Per a que ens féssim una mica la idea, són aquells turonets quan anem d'Horta a Pinell de Brai, és aquell pas. Bueno, això m'entens? Després que han sigut pas jocs inclaus també en la batalla de l'Ebre o en altres moments, no? Com les guerres carlistes. Aquests moviments de tropa o aquests establiments o aquests punts de vigilància, aquests enfrontaments militars petits on se produeix
se detectan, hi ha algunes evidències, però naturalment ojalà s'obri que a nivell arqueològic i en un treball interdisciplinari, treballs de recerca i línies de recerca en aquest aspecte. I en muralles no cal dir-lo, tot el món que s'obri. Parlem abans que és el primer gran conflicte que viu les Terres de l'Ebre entès com a guerra moderna, per tots aquests factors que hi ha. Quina era la importància estratègica del territori en aquesta guerra que se diu també en aquest llibre que va provocar més morts comparativament que la Guerra Civil Espanyola? A veure, la importància ve lligada pel riu. O sigui, hi ha, des d'un punt de vista d'estratègia militar, qui domina la línia de l'Ebre domina tota la resta de la península. Clar, la línia de l'Ebre, que és Saragossa, Tortosa i entremig Lleida, que és el Segre. I això és una dinàmica que es repetirà al llarg de totes les guerres peninsulars. Els francesos, que seran els que vindran més vegades, primer conqueriran Lleida i després conqueriran Tortosa, o primer conqueriran Saragossa, en el cas aquí, en el cas present, primer conquereixen Saragossa, després conquereixen Lleida i després baixen a conquerir Tortosa. Per què? Perquè Tortosa domina el que ells diuen les boques de l'Ebre. I, a més de dominar les boques de l'Ebre, la sortida al mar del riu, és el punt de contacte, pensem que està al pont de Barques, entre l'exèrcit patriota català i l'exèrcit patriota valencià. I, per tant, els francesos que tenen encomanat, en aquest cas Suchet té encomanat conquerir Tarragona i conquerir València, per a poder fer aquesta maniobra militar que els ha encomanat Napoleó, tenen que controlar Tortosa i conquerir Tortosa. El que passa és que quan arriben aquí se troben en una situació en què necessiten l'artilleria, i l'artilleria pels camins, pel pas d'armes, és molt difícil de baixar, tenen que esperar-se diversos mesos, a la banda dreta del riu s'esperen diversos mesos a que a partir del setembre el riu puja i baixen l'artilleria pel riu. I a partir d'això és quan encerclen, perquè primer només és un bloqueig, encerclen Tortosa l'exèrcit francès d'Aragó, que manava Suchet, i l'exèrcit francès de Catalunya, que manava MacDonald. Immediatament tanquen la ciutat i en 13 dies de setge formal Tortosa cau. L'artilleria, els enginyers francesos, en això tenim les memòries del comandant de l'artilleria francès, el baró de Ronyat, que és definitiu, vull dir, ell t'explica que ells van planificar el setge d'una manera totalment acurada i van funcionar les coses com tenien que funcionar. La prova de la importància de Tortosa està claríssima. Una vegada cau Tortosa, Suchet ja té el camp lliure per atacar Tarragona. Tarragona era la capital dels patriotes, Barcelona l'ocupaven els francesos. I de Tortosa li serveix de base de rereguarda per a conquerir Tarragona. I després que ha conquerit Tarragona, el que farà serà utilitzar també Tortosa com a base de rereguarda per a conquerir València. O sigui que Suchet conquereix aquestes tres grans ciutats i Tortosa és l'eix. I, a més, després, els francesos no abandonaran Tortosa fins que s'acabi la guerra, i no l'abandonaran per la força de les armes, sinó per un acord que faran el mariscal Suchet i el general Wellington. L'armistici, no? L'armistici, no? L'armistici, l'acord Suchet-Wellington. L'ocupació dura fins al punt que quan arriba Ferran VII després del... Encara estava ocupada pels francesos, no? Sí, així va ser. Tenia que passar per aquí Ferran VII, per Amposta, ja havien pactat, perquè ja havien pactat la finalització de les hostilitats. Ferran VII tenia que passar per Amposta, per un pont volant que havia a Amposta, inclús l'empecinado, aquí se cita, fa un bàndol les seues tropes per a que vitoregen el rei, però el rei que ja estava preparant el cop d'estat contra la Constitució de 1812 se'n va anar cap a Lleida, i per tant no va arribar a passar per Tortosa. Però no hagués passat per Tortosa, hagués passat per les Terres de l'Ebre. Us volia preguntar també, per un aspecte jo crec que molt interessant que s'explica al llibre, que és com s'organitza l'administració francesa, perquè un cop ocupes un país has de garantir que tens els mitjans, sobretot econòmics, per a poder fer una ocupació. Com s'organitza l'administració francesa durant aquesta ocupació de les Terres de l'Ebre? Cal dir que els francesos en això el que fan és enviar una sèrie de comissaris, per dir-ho d'alguna forma, però civils, per a fer una anàlisi de quina és la situació de les Terres de l'Ebre
i a partir de l'any 12 Napoleó fa realitat un vell somni que venia des de Carlemany, que és annexionar Catalunya a l'imperi francès. O sigui, nosaltres oficialment, des de l'any 12 fins a l'any 14, formem part de l'imperi francès. O sigui, li pren el seu germà el territori de la banda esquerra de l'Ebre i part de la banda dreta i l'annexiona a l'imperi francès. Per què? Precisament per la importància que té la línia de l'Ebre. I llavors fan uns departaments. Nosaltres formem part del departament de les Boques de l'Ebre i aquest departament té la capital a Lleida i una sotsprefectura a Tortosa. En aquest cas, Tortosa perd dins de l'organització francesa la seva capitalitat diocesana i queda depenent del bisbat de Lleida. Aquí s'envien una sèrie de funcionaris, tenim una sèrie d'estadístiques, d'anàlisis molt ben fets pels francesos, el que passa que, clar, una cosa és la realitat del que volen fer l'administració civil francesa i l'altra cosa és el dia a dia de la guerra. O sigui que ells no aconsegueixen atraure la gent, entre altres coses, perquè l'intent d'administrar aquestes terres se veu coartat pels militars. Els militars, si convé fer una imposició o si convé, si han atacat els guerrillers, fer una execució sumària, la fan. Prioritzaven la guerra, evidentment. Posaven per davant la prioritat de fer la guerra. Hi ha un enfrontament, de fet, entre les autoritats militars i les autoritats civils. I les autoritats militars passen per davant de les autoritats civils. Per tant, aquest intent, que en diríem, d'aconseguir la col·laboració dels de la terra és mínim, i els afrancesats que n'hi ha, evidentment, són més aviat afrancesats, alguns per creença, però la majoria són afrancesats per circumstàncies. I després s'acaba la guerra del francès, se retiren les tropes franceses i en el cas de Tortosa deixen construïdes moltes de les fortificacions o trams de muralla que ells havien destrossat però que després van reconstruir per a defensar la ciutat del bloqueig, i aquí és on encara hi ha feina per fer, no, Joan? Encara es pot... Es pot resseguir el baron Robert, el que deixa, per dir una manera, el militar francès que se queda dins de la ciutat i que aguanta el bloqueig, fa tota una sèrie d'obres, de reparacions i de millores que no l'hem plantejat mai, però ja es veuen evidències que podíem fer un seguiment i un estudi més acurat d'on intervé les tropes franceses dins de la ciutat, milloren coses que estaven realment malament. I el fa un diari on explica on intervé pràcticament en molts panys de muralla. Hi ha casos, per exemple, el cap de pont està pràcticament destruït quan ells mateixos lo deixen i lo refà en part per aguantar naturalment el cap de pont. Els mateixos francesos dediquen esforços durant els anys que estan a fer reparacions que també els assediats no l'havien fet i ells saben que han d'aguantar. I me penso que sempre ho comentes tu, i Roc, el baró Robert és un home que sap administrar molt bé tots aquells recursos i que realment és un estudi per fer. Jo crec que hi ha molts panys de muralla que estan reparats. Y luego, por ejemplo, él tenía un interés especial en acollir a la tropa, en fer més zones per a dormir soldats. Jo a vegades en avançades de Sant Joan interpreto que hi ha alguns elements que són d'aquell moment, que es fan més petits, quartellaments o barraques per a poder guardar la tropa o millorar algun portal d'accés. Fan reparacions i fortifiquen. També un tema molt curiós perquè els francesos, com diu Roc a la seva ponència, no era un bloqueig en realitat, ells també fortifiquen Coll de l'Alba, milloren tots els masos que hi ha a l'exterior, els francesos els tenen tope controlats, és a dir, no deixen que les tropes dels patriotes s'aproximin. Sí, de fet, durant el bloqueig els francesos... Es pot detectar en alguns masos traces els que encara no conservem del moment francès. Ho hem de deixar aquí perquè no tenim més temps. Jo recordar que la presentació serà el dijous al Museu de Tortosa a les 7:30. I per tant invitar a tothom que vulgui vindre a participar-hi. Dijous 17 de novembre, 7:30, Museu de Tortosa, presentació d'este llibre. Enhorabona i gràcies per ser avui en directe a Canal 21. Molt bé.